Home, és que què vol que faci jo? Com vol que presenti un registre d'alcalde? Escolta, m'ha dit, com és que si quan li presento que el meu projecte es basa en Rofeica Energia, que funcioni, em diuen que el que volen és, la transmissió és que no el volen parar. Jo dic, bueno, entenc que no em volen que funcioni, que em traslladin. Home, però és que Rofeica havia de canviar de fuel a gas i no es fa. No, que tampoc la doneu. Oh, però escolta, hi ha una normativa que diu que heu de canviar de fuel a gas i no ho heu fet. Què tinc que fer jo? No aplicar la llei. Per traslladar, per no tindre problemes els que tenim ara. I mantenir el fuel. Escolta, i què té que veure el fuel? És que la llei no prohibeix. La llei no ho prohibeix, però tu què prefereixes? O la normativa del polígon sí. I per què només... Qui va modificar la normativa del polígon? Es va modificar en un ple, per unanimitat, el 2005. I ho va aprovar la Generalitat. Quines són les conseqüències d'aquesta modificació? Sí, doncs que ens han enviat per lo penal. Això és la manera de negociar de vostès. Sí, això és la manera de negociar de vostès. Ens han enviat per lo penal. L'antic alcalde, a mi i els tècnics municipals. La modificació es va fer el 2006. Es notifica per vostès el 2011. 5 anys després. A partir d'aquí s'inicia un procés. Intentem negociacions amb vostès en presència de l'oposició. I és l'últim dia dels 10 anys que era possible per presentar la querella que la formalitzem. I miri, el jutge ha considerat que hi havia base per començar a tramitar-la. Mira quines coses, mira quina casualitat, oi? Esperen l'últim dia per fer una querella criminal. Contra una persona que ni està aquí. Quasi com l'obertura de la passeta, el dia de les eleccions. No, home, no, home. Home, però és que potser actuem una mica com vostès, no? Ja ens han ensenyat com hem d'actuar. Vostès volen actuar al marge de... Home, no, al marge és el que fan vostès, actuar al marge de la llei. Però si fins ara l'únic que han pogut dir... Ah, no? No han actuat al marge de la llei? Fent un silo de no sé quants metres sense permís municipal? Això no és actuar fora de la llei? No, per l'amor de Déu, qualsevol persona d'aquí per fer una finestra ha de demanar permís i vostès no ho demanen? L'única cosa que és dir que hem fet una llicència d'obres. Una llicència d'obres que té com a conseqüència simplement obrir un expedient i posar una sanció econòmica. I es diu que la sanció és lleu. Quan ell diu que... Doncs mira, no cal que demaneu permís. Ja us posaré tots una sanció lleu i que tothom faci el que vol. Quan ell diu que transcrivim la llei, estem parlant d'una llicència d'obres que és lleu i que hi ha una sanció econòmica i que aquest expedient encara no l'ha tancat ni l'Ajuntament. No està tancat aquest expedient. Clar que no està tancat. No hem fet tantes coses malament. Que alguna llicència s'hagi arribat. Que alguna mireu, nosaltres seguirem perquè nosaltres volem negociar. Una altra cosa és si l'empresa vol negociar. Digui com, creem una comissió... No, és que creem una comissió mixta, però per tot, I estem esperant a que surti el nou Ajuntament i amb els nous regidors crearan una comissió mixta de seguiment, però no solament del polígon, el de les passeres i el d'això, Val? I a dintre de la comissió posarem la Generalitat perquè faci inspeccions. Però si vam proposar el conveni i tirar la comissió de seguiment, com proposar nosaltres... Això és el que farem. Però és el que vam proposar. Sí, però clar, nosaltres proposem i mentrestant vosaltres aneu fent el que us dona la gana. O no, però és que això és la sensació que té el poble. I és la sensació que tenim a l'Ajuntament. És la sensació perquè segurament falta informació. Sí, a veure quina informació envien vostès per les cases. És que... Aquesta? Sí. Hi ha algun tema que és incorrecte aquí? Home, ja li diran segons els plans d'aquí. Digui que és incorrecte d'aquest comunicat. De vigili tot és incorrecte. Digui ell. No cal, ja no cal. Què és incorrecte d'aquest comunicat? No, jo no ho llegia. Ja ho he llegit 50 vegades. I què és incorrecte d'aquest comunicat? No sé quantes coses, moltes coses.